Molt bé, bon dia. Soc l'Antoni, el 3CNO, i avui us intentaré explicar una mica què és la ROE i com es mesura. No parlaré d'adaptacions, només que hi ha ROE i com la podem mesurar. I després el tema adaptacions i així penso que és més del cas particular de cada un que té el seu problema i com poder-lo adaptar. Llavors, en totes aquestes explicacions que donaré avui una mica, potser servirà per poder corregir aquests petits problemes que tinguem. I aquí, al cartell aquest, vaig posar dues coses. Des d'un instrument d'agulles, molt conegut per nosaltres des de fa molts anys, fins a un RIC Expert, que és un analitzador d'antenes bastant actual. I de fons hi ha la famosa carta de Smith, que sembla una taranyina, però això, quan no hi havia ordinadors i no hi havia molts instruments de mesura, es feia servir inclús amb un compàs. Podíem arribar a calcular impedàncies, podíem fer adaptacions per línies d'onda, podíem fer una sèrie de mesures. No explicaré massa, la carta de Smith és molt complexa. Jo només l'explicaré des del punt de vista de la ROE. I amb això consistirà la nostra xerrada d'avui. Bé, doncs, què és la ROE? Relació d'ona estacionària. Perquè un transmissor doni la màxima potència a una antena o qualsevol altre dispositiu, per exemple, si fem servir un amplificador de potència per sortir, doncs també aquest amplificador de potència té que tindre una impedància que sigui la mateixa que el transmissor des d'on estem generant el senyal. Jo a vegades parlo de generadors, però el transmissor realment és un generador de senyal i de potència. Perquè tinguem la màxima transferència de potència del transmissor a la línia de transmissió i a l'antena, la impedància ha de coincidir en tots els... Normalment en radioaficionats treballem amb 50 ohms d'impedància, però hi ha moltes més coses o antenes que tenen impedàncies diferents i s'han d'adaptar. I el paràmetre ROE és una mesura expressada d'una forma numèrica en què diem tenim una ROE de 1.3, tenim una ROE de 1.7, doncs ja sabem que com més alta sigui la ROE, més ROE tenim i més problemàtica. Allò que es diu ROE 1.1 no mai he sabut jo ben bé què és, perquè la ROE és 1 tal perquè és una equació. I l'equació mai es posa sobre aquest 1. Doncs és 1.3, 1.5, 1.0 seria perfecte. Aquest error de 1.0 crec que no existeix, sempre serà 1.001, però sempre hi haurà una mica d'imperfecció, sigui pels connectors, sigui per on sigui. Aquí veiem que parlem molt impedància, impedància, impedància. I què és la impedància? Doncs a veure, la impedància, no he sabut molt com posar-ho, he posat un factor resistent, realment podríem resumir-ho com una resistència amb corrent alterna. Afecta el flux de la corrent elèctric altern, però pensem que quan nosaltres emitim una radiofreqüència és una corrent alterna. El que passa que en lloc de tindre 50 hertzos en té 14.000 o 14 milions o gigahertzos, però tot és sempre una corrent alterna. S'anomena Z i el seu símbol, es mesura amb ohms. Llavors, la impedància és característica perquè presenta dos factors, el de resistència pura i una reactància. A la reactància li diem X. Llavors, no sé si heu vist algunes vegades que posa R més X, no? Això es posa bastant, seria ja una impedància. La resistència amb un circuit elèctric, quan li atravessa el corrent continu, parlarem que és una resistència. Però la reactància, que és aquest X, és quan un circuit elèctric passat per corrent alterna, llavors se li pot dir que és reactància. També podem passar una corrent alterna per una resistència que serà pura, no? Però quan parlem de reactància és que hi ha o una bobina o un condensador o la combinació de les coses estan travessant aquest circuit. Llavors la reactància pot ser o inductiva o capacitiva, depèn si s'atravessa per un condensador o a través d'una resistència. Hi ha unes fórmules de càlcul que la reactància varia amb la freqüència que li estem aplicant. No és el mateix una inductància, per exemple, com aquesta d'aquí, de 25 ohms, però esclar, aquesta inductància de 25 ohms serà amb una freqüència. Si variem aquesta freqüència, doncs ens variarà la reactància que té. Pel càlcul de Z, amb totes les equacions i així que es fa servir en carta de Smith, sempre es posa o més J o menys J. Més J seria una reactància inductiva i menys J és una reactància capacitiva. I la impedància total del circuit elèctric és una suma vectorial de resistència i de reactància. I no vull explicar més aquí perquè doncs ens posaríem aquí, ja aprofunditzaríem molt i vull mantenir això
xerrada aquesta a un cert nivell que sigui molt comprensible. No? Aquí tenim un circuit molt senzillet d'una bobina i una resistència. Aquesta bobina posa 25 ohms perquè té una reactància inductiva, o més J, de 25 ohms. I la resistència, que té 75 ohms, R és 75 ohms. Conceptes per entendre la ROE. Primer hauríem de saber què és una línia de transmissió, què és una onda estacionària, problemes que pot ocasionar la ROE, com es calcula la ROE i com es mesura. Primer de tot anem a veure què és una línia de transmissió. Aquí he pintat la línia més clàssica, que és una línia de 50 ohms, coaxial. Tenim el nostre generador, que pot ser un transmissor o qualsevol altre equip que en generi radiofreqüència. I aquest equip, evidentment, té una impedància sortida de Z, 50 ohms, i no té reactància, és pur, vull dir, és una resistència pràcticament pura, o sigui que la impedància seria de 50 ohms. Suposo que heu vist les característiques dels transceptors que darrere es posa, té una impedància sortida de 50 ohms. El cable coaxial, en aquest cas també li posem que té 50 ohms, i serà perfecte, no? I llavors tenim una càrrega completament adaptada de 50 ohms més J0. Està tot completament compensat i no tenim ROE. Aquí hi haurà la màxima transferència de potència des del generador fins a la càrrega, descomptant, evidentment, la pèrdua d'inserció que tingui aquest coaxial. Depèn de quines freqüències, com més amunt anem pujant la freqüència, i depèn de quin tipus de coaxial, anirem atenuant més o atenuarem menys el senyal. I una altra cosa molt important és que estem acostumats que en l'aire parlem de longitud d'ona, que correspon a una freqüència. O sigui, és velocitat de la llum partit per aquesta freqüència es dona una longitud d'ona en metres, en centímetres, en el que sigui. Però dintre del cable no passa això, sinó que per culpa del dielèctric d'aquest cable hi ha el que en diem el factor de velocitat. Llavors, un cable normal, per exemple, quan fem servir l'RG213, és un cable que el seu dielèctric és PTFE, que és policoruro, no recordo ben bé de tant. Aquest té un factor de velocitat de 0,66. O sigui que la nostra freqüència o la nostra longitud d'ona, si tingués un metre de longitud d'ona, que serien 300 megacicles, dintre del cable tindria 66 centímetres només de longitud d'ona. Això ho hem de tindre molt en compte quan fem adaptacions a vegades que es poden fer compensacions de ROE o adaptacions d'impedàncies amb cables, que dintre del cable la longitud d'ona no és la mateixa que en l'aire. Aquí la segona és que tenim el mateix generador, la línia de transmissió, però tenim una càrrega no adaptada. O sigui, aquesta càrrega ja no té 50 ohms, té 75. 75, per exemple, podria ser un dipol completament horitzontal penjat entre dos postes. Això té una impedància de 75 ohms. I nosaltres li posem aquí una línia de 50 ohms, amb la qual tenim una desadaptació. I a més, si és més llarga o més curta l'antena, puja la inductància. En aquest cas tenim una inductància positiva de més J25, o sigui que és una reactància inductiva, en aquest cas, 75 ohms més J25. Aquí, com tenim una desadaptació del generador a la càrrega, tenim pèrdua de potència i, a més, ROE. Es genera una ona estacionària dins del cable. Llavors, què és aquesta ona estacionària? Aquesta gràfica es veu més o menys perfectament el que és la ona estacionària. Tenim el generador que hem dit abans. Aquí una càrrega no adaptada. A veure, els noms, amb l'argot d'RF, tota la vida s'hauria dit càrrega en català, no? Però sempre dic càrrega reflexada, vull dir, tots aquests noms, i he posat el mateix, no és un bon català, però nosaltres ens entenem, sempre ens hem entès d'aquesta manera. Aquí tenim una càrrega no adaptada. Llavors, aquí hi ha uns nivells de positiu i negatiu, podria ser això senoides que es fiquen a dintre, amb la velocitat de transmissió del que estem fent. Si és 14 megacicles, això serà 14 milions de vegades per segon. I aquí tenim el que podria ser la longitud del cable. Llavors veiem que aquí, a 25 metres, tenim una càrrega no adaptada. En blau és la senyal directa que estem aplicant. Veiem que la senyal directa té aquesta amplitud, té una amplitud de 1. Però quan arriba a aquest punt que la càrrega no està adaptada, ens baixa aquesta amplitud. I això seria, per exemple, el que estaríem aplicant de l'antena. Amb la qual cosa ja podem veure que aquí tenim una pèrdua de l'energia que estem aplicant a través d'aquest coaxial a l'antena, ja tenim una pèrdua per culpa d'aquesta reflexada. I llavors tenim una ona de retorn, que és aquesta de color lila, que és la reflexada. La reflexada, què fa? Si se suma en fase, que això s'està movent contínuament en el temps, es suma en fase l'ona directa amb l'ona reflexada,
ens crea un pic de tensió superior en aquí. Llavors jo recordo, fa molts anys que ens fèiem amplificadors amb transistors, que aquests transistors, per exemple, el seu punt de ruptura col·lector-emissor era de 16 volts i nosaltres els alimentàvem a 12 o 13 volts. I a vegades posàvem, i si l'antena no carregava molt bé, ens petava el transistor. I per què petava? Doncs perquè la suma de la reflexada més la directa en segons quins punts que es posaven en fase ens pujaven de pic de tensió i passàvem dels 16 volts, amb la qual el transistor s'havia fet destruït, s'havia fet malbé. I una altra cosa que també vull comentar, recordeu que deien, bueno, agafem el cable coaxial, tenim ROE, molt bé, doncs anem tallant el cable coaxial i trobarem un punt que no hi ha ROE. Molt bé, tenim el ROE aquí. El problema està aquí dalt a l'antena, no està al jack de ràdio, que seria això aquí baix. I anem tallant el coaxial. Bueno, quan trobem aquest punt d'aquí, no tindrem ROE, però és que ens estem enganyant nosaltres mateixos, perquè el problema continua existint. I a més, si tu fas un mesurador, només que posis un trosset de latiguillo entre aquest mesurador i l'equip, ja t'estàs situant en aquest punt d'aquí. Amb la qual cosa, això d'anar tallant el coaxial no serveix perquè la ROE és la mateixa. La ROE s'ha d'arreglar en aquí, en el punt de la càrrega no adaptada i intentar adaptar el màxim possible en aquest punt d'aquí. Adaptar-ho a baix no serveix. Després parlarem dels acopladors d'antena que s'acoplen a baix o s'acoplen a dalt. Però bueno, això és una altra cosa. Però queda una mica, suposo que queda una mica explicat, no? El que és l'ona aquesta estacionària, que és l'ona de retorn, o sigui, l'energia que retorna cap a l'equip i que això no serveix per res. Bueno, sí, ens serveix per fer malbé. Pot destruir el pas final, encara que avui en dia els transceptors estan molt protegits, quan veuen ROE a partir d'un nivell baixen la potència de sortida i mai podràs carregar de pas final en aquest equip. Però abans que no portaven tot això, podia passar. Sí. Bueno, si ho fem curtet, sí. Després farem preguntes. No, pregunteu, perquè igual ens serveix per explicar. Jo el que volia preguntar és, la longitud del cable afecta? Perquè tu ara has dit les ones estacionàries, que es veuran d'una manera o d'una altra segons la longitud del cable i segons si l'altre és un lloc a l'altre. Si fas el cable més llarg o més curt... Bueno, no, estàs fent això, mira, estàs fent això. Sí. En lloc de... Veus, el cable té 25 metres, no? Hi ha aquest punt d'aquí. Bueno, doncs en lloc de 25 tenim menys metres, però aquesta ona reflexada la tindràs igual. O sigui, la ona es propaga a través de tot el cable. Però dic, si no és l'últim de la longitud d'ona, la ona estacionària no s'hi podrà fer dins el cable. Sí, sempre se't farà perquè és el retorn de l'impedància que tens aquí, que és errònia. O sigui, la ona estacionària sempre estarà. Ara, com tu la vegis o la llegeixis, va en funció del cable. Després també, ja veureu que he portat un programet que és gratuït, i es pot jugar molt amb això i es veu si tu allargues les curses al cable i una impedància malament a l'antena com la veu a l'equip, i això ho veurem amb un petit programet que hi ha que això, ara ho veurem. Això és el càlcul de la ROE. La ROE, el càlcul és molt fàcil. És potència reflexada partit per potència directa, reu quadrada, i 1 més això i 1 menys això. Això, si ho veieu aquí que es va desenvolupant, tenim 0, en aquest cas seria un transmissor amb 20 watts, una potència reflexada de 35 watts, ROE 1.3. Anem desenvolupant això i és 1.3. Però veieu que no hi ha l'1.3 sobre 1 perquè és 1.13 partit per 0.87. Només 1.3. O sigui que el ROE en aquest cas seria de 1.3. Això és un ROE molt baix i això és bastant admissible. També això de dir que fins a 2 de ROE, fins a 1,5, depèn molt de les circumstàncies i del que vulguis fer. Pensa, no sé, hi ha coses que necessites tanta sensibilitat i una estació tan perfecta que una ROE de 1.3 potser seria inadmissible. En canvi, hi ha altres llocs que una ROE de 2 no passa res i pot funcionar perfectament. Això és una regla de càlcul que feien els d'HP i els paràmetres que es fan servir per mesurar la ROE. La ROE sempre nosaltres mesurem com a ROE. Això és en anglès, SWR, però és el ROE. I en aquest cas d'aquí hi ha la fletxeta, això seria una ROE de 1.7 i alguna cosa. Però la ROE també es pot expressar com a coeficient de reflexió i com a pèrdues de retorn. El coeficient de reflexió en aquest cas, per exemple, aquí seria 0.26. I en aquest cas d'aquí tindríem 11 i pico, 11,6, 11,7 pèrdues de retorn. Això depèn de quines coses es fa servir. Per exemple, amb antenes sempre es fa servir ROE. Vull dir, es mira 1.7, 1.8 i tal. Però, per exemple, amb circuits, amb circuiteria, un amplificador mai és més difícil posar-li una ROE de 1.7, no. Sempre et diran té unes pèrdues de retorn
no sé, de 12 dB o de 15, et dirà com a pèrdua de retorn. Això els radioaficionats no estem massa acostumats a veure com a pèrdua de retorn, però és així. Després ja veurem que hi ha uns paràmetres per mesurar això i tots mesuren sobre pèrdua de retorn. I això de coeficient de reflexió, això es fa servir molt en mesures amb equips de microones, per saber les longituds de les guiaones i tot això, es feia servir i això té un coeficient de reflexió de tant, però va lligat tot una cosa amb l'altra. O sigui, aquí, aquest regle, això blau, està dient sempre el mateix, o sigui, el coeficient de reflexió, la ona estacionària i les pèrdues de retorn. I el coeficient de reflexió no és més que ona estacionària menys 1 partit per ona estacionària més 1. Això és el que ens donaria aquest coeficient de reflexió. Bé, aquí ja comencem com podem mesurar aquesta ROE. Aquest és un equip, suposo, conegut per tots, que fèiem servir, o encara fem servir, i és un mesurador d'agulles. N'hi ha de diversos tipus. Hi ha aquest amb una sola agulla que marca tot, n'hi ha de dues agulles, d'agulles creuades, hi ha molt tipus de diferents freqüències per potències, etc. No? Aquest equip, molt bé, ens indica el nivell de potència directa i també es pot indicar de reflexada i el nivell de ROE. Ens ho indiquen aquí aquesta agulla, veiem aquí en vermell, normalment és a partir de ROE 3, és quan està marcant en vermell, que ja és la zona, poguéssim dir, perillosa. I la precisió de tots aquests equips va molt en funció de l'equip que fem servir. Però en aquest tipus d'equips tenen molta imprecisió. I a més una altra cosa. Aquest equip, per exemple, pot mesurar des de, jo què sé, 160 metres, no? Que seria 1,8 megacicles, fins a uns 30 megacicles o 50. Però ell considera que és plana aquesta mesura, i no és així, sinó que en segons quins punts, pels díodes que porta, pel tipus d'acoplador que porta dintre, que porta una línia de transmissió, no respon igual amb totes les freqüències, amb la qual ens donarà una idea bastant bona, però la precisió doncs, pot ser bastant imprecís. No diria quan, però pot tindre imprecisions. Depèn de quines marques, depèn de models, de moltes coses. I després una altra cosa és que els equips moderns avui en dia tots porten un mesurador de potència directa i potència reflexada, amb la qual aquest aparatet, doncs, si ja tens un equip d'aquests, no faria falta fer-lo servir. I aquest equip com funciona? Pues això, hi ha una línia de la mateixa impedància que el coaxial que fem servir, normalment 50 ohms, i llavors té acoplades dues sublínies, o sigui, dues línies aquí acoplades amb una resistència, normalment és de 50 ohms, i un díode de detector. En aquest aquí dalt, aquí, li falta aquest condensador, perquè si no hi ha aquest condensador no veurem la corrent rectificada, no la veurem bé. En aquest poso aquest cas, que és aquest que hi ha el díode i aquest condensador. I en aquí, aquest d'aquí que mesura l'entrada incident de la senyal, aquí seria el transmissor i aquí seria la càrrega o l'antena. Mesura això seria la potència directa. Tu calibres aquí a un cert nivell i canvies el commutador i veus al revés i doncs és la potència reflexada que ve de l'antena, també te la detecta i també indica en aquest indicador. Això és el principi de funcionament d'aquests mesuradors de ROE. Amb aquest mesurador, clar, molt bé, sabem que hi ha ROE, ja hem vist el seu nivell, que pot ser d'1 o el que sigui, però no mai podem mesurar ni resistència ni reactància i no podem calcular la impedància que tenim realment. O sigui, sabem que tenim un problema, però aquest problema no sabem massa com no ho hem pogut mesurar i a més no sabem com arreglar-lo. Via Baird de model 43, que és aquest model, i fa servir un sistema de mesures semblant a l'altre, té aquí una línia coaxial, però aquest en lloc de tindre dos circuits acoplats té només un circuit que està dintre d'aquest tap. Aquest tap s'inserta aquí a la línia, o sigui, hi ha el connector d'entrada, de sortida, o depèn de com li donis la volta, i llavors a dintre el tap porta la mateixa resistència, la línia acoplada, el díode, el condensadoret, un potenciòmetre d'ajust i un mesurador o un miliamperímetre. Però aquest no porta cap interruptor que et pugui canviar ona directa o ona reflexada, sinó que aquest tap que porta aquesta fletxa, tu veus potència directa, li dones la volta al tap i veus la potència reflexada. I d'aquests taps n'hi ha molts, de diferents potències i de diferents games. Aquí, comparat amb l'altre, hi ha, per exemple, un tap que crec que va de 100 a 250 megas. I potències, clar, si mirem potència directa i volem mirar, per exemple, un amplificador de 100 watts, haurem de posar un tap de 100 watts. Però 100 watts, per mirar la reflexada, que pot ser d'un watt,
és una mica imprecís perquè gairebé no es mourà l'agulla. Llavors el convenient, estaria molt bé, poder disposar-ne de dos, un de 100 watts per la potència directa i un, per exemple, de 5 watts, que deu ser aquest, 5 watts per posar la potència reflexada. I llavors sabem una i l'altra, i aquí no ens mesura ROE i no hi ha cap escala vermella ni res, sinó que l'únic que hi ha és les diferents games, que hi ha 5 watts, 25, 50, van pujant de games, mires en aquí i et donarà la seva potència. Però només mesura això, potència directa, potència reflexada. Aquest té una precisió d'un 5% fons d'escala amb tots els taps. Hi ha taps fins a 2 gigas i més amunt, i de freqüències de LF de 100 i pico de quilocicles, hi ha taps d'aquest tipus. I al mateix principi, però continuem igual. No sabem la resistència, no sabem la reactància, no podem calcular l'impedància. Un altre sistema per mesurar el ROE. Aquest és el més precís que hi ha. Això és un acoplador direccional. També n'hi ha de diferents gammes. Aquest és coaxial, però n'hi ha alguns que són inclús en guiones. Aquest, que és d'aquesta casa Narda, és bonet, i té una cosa molt bona per mi, que és que aquí no es veu gaire, però aquí hi ha una escala calibrada. I llavors em posa, per exemple, aquest va de 240 a 500 megacicles. I llavors aquí, cada X megacicles té un puntet marcat amb un punxó que els marquen un a un i es calibren, i té punts de 0,1 dB, amb la qual cosa, en aquest punt d'aquí tenim una precisió de mesura de 0,1 dB. Aquí, si li posem un analitzador d'espectre, un mesurador de potència, el que sigui, podrem mirar aquesta senyal. El senyal, en aquest cas, que porta aquesta fletxeta, mesuraríem la senyal incident, que està desacoplada, en aquest cas 20 dB, i aquí hi ha la resistència, que és aquesta petita d'aquí, que és la resistència de càrrega, i la línia acoplada aquí dintre. Si volem mirar directa i reflexada, mesurem tal com està posat ara, aquí posaríem el generador, aquí posaríem la càrrega, i estaríem veient la potència directa. Li donem la volta canviant els dos connectors i veiem la potència reflexada. També serveix per una altra cosa. Si nosaltres volem mirar, per exemple, 100 watts de potència, que són molts watts, i volem mirar amb un analitzador d'espectre que la seva sensibilitat és només de 10 mil·liwatts, o sigui, més 10 dBm, clar, el cremarem. Llavors, podem fer dues coses. O posem un atenuador molt gros que agafi dels 100 watts i t'ho passi a 10 mil·liwatts, on aquí d'entrada ja tens 20 dB de desacoplo, per tant els 100 watts s'hauran convertit en un watt. I a aquest watt li poses un atenuador aquí, que pot ser molt més petit, que t'ho baixi un atenuador de 20 dB i aquest watt el baixarà a 10 mil·liwatts. I ara hi pots connectar l'analitzador d'espectre. I doncs estàs veient el que està passant de la senyal, l'espectre del transmissor, els harmònics, el que sigui, i ho estàs veient a través d'aquest aparell. O sigui que seria com una toma desacoplada de l'energia de radiofreqüència que circula pel cable. Com? Desacopla. O sea, si más que reducir sería un atenuador, que de 10 vatios te lo pasa a 1 vatio. Esto sería reducir. Pero este es una toma, pudiésemos decir, desacoplada, que además no te modifica para nada la impedancia de la línea principal, y tú tienes una toma desacoplada, pero calibrada, que sabes los dBs en que está calibrada. La atenuación siempre es la misma. O sea, si son 20 dBs y tú le pones 200 vatios, te van a salir 2 vatios. Si pones 100 vatios, te saldrá 1. Siempre reducido 20 dBs. Ojo que también tienen una potencia máxima. No le puedes meter aquí 10 kilovatios porque vas a quemar la resistencia esta. En los propios conectores igual no son para aguantar 10 kilovatios. O sea, estos son conectores N que, pues para 1 kilovatio sí que te aguantarán. Pero depende mucho de las frecuencias. O sigui, 1 quilowatt. Sabem que tenim ROE, l'hem mesurat, tenim el seu valor. Si volem baixar el nivell d'aquesta ROE, només ho podem fer adaptant Z, que és la impedància de càrrega. Per tant, hem de fer servir d'altres instruments que es mesurin això. I d'aquests altres instruments, el primer que podíem fer servir seria aquest. Aquest és un analitzador de xarxes vectorial. Això, esclar, això és un equip de laboratori, no està a l'abast dels radioaficionats, encara se'n veguin de segona mà, no està massa a l'abast, però el principi de funcionament d'aquest, del nano-VNA, ve d'aquest aquí, que és equips que mesuren de forma vectorial la impedància de qualsevol cosa. Abans hem parlat que la impedància era una suma vectorial de R, o sigui, resistència més reactància. Doncs aquí amb això ho pots mesurar. Llavors, per sort per nosaltres, ha sortit els nano-VNA, també hi ha de diversos models i bastantes coses així,
I això ens serveix per moltíssim. I a més tenen uns preus bastant assequibles, els podem fer servir. Però el Nano VNA, d'entrada veiem una cosa, que té dos ports amb connectors SMA. I aquests ports, port 1 i port 2, però aquí posa S11, no com he sentit a vegades per ràdio, que diuen a l'S11, a l'S21, a l'S22, no. Això és S1.1, S1.2, i això ve d'aquí. Ve de que qualsevol xarxa es pot simular d'aquesta manera, amb uns paràmetres que es diuen S, paràmetres de scattering. El port 1, si tens l'S1, vol dir la reflexió de la senyal d'entrada que la mesures aquí. Per tant, si només mesurem el port 1 amb una senyal que entrem i ens dona la senyal reflexada, farem servir aquest port 1 que ja ho diuen aquí i que veiem l'entrada incident i l'entrada reflexada. Que això també seria el que fa un analitzador d'antena, fa això. Però també pot fer més coses. Podem mirar aquest paràmetre a l'S21. L'S21 és el port 2 sobre el port 1. Per tant, ja estaria indicant una guanyança. Vol dir que si entrem 10 mil·liwatts en el port 1 i apareixen 100 mil·liwatts en el port 2, tenim un guany de 10 dB. I a més, això també els equips d'aquests que hem vist abans de mirar el ROE mesuren una sola freqüència, però aquí no, aquí fa una escombrada l'equip aquest aquí també, però aquest jo no he treballat amb aquest, no em conec, aquest sí, que he treballat amb ells, però amb aquest aquí no el conec perquè jo faig servir uns altres que ara us explicaré. Però aquí ja veiem que hi ha una escombrada de freqüència, amb la qual tenim la resposta de l'amplificador, de l'antena o del que sigui, però hi ha des d'una freqüència fins a una altra freqüència, que és el que ens interessa. Per exemple, nosaltres volem saber una antena de la banda, per exemple, de 20 metres, que diria de 14 a 14,350, amb aquesta banda, quin ROE tinc als punts de la banda per poder-la centrar, i si vull treballar a banda lateral, faré que la seva ressonància màxima estigui en un punt, o si vull treballar telegrafia, faré que estigui en un altre. Però sabré que si ajusto l'antena per telegrafia, a la punta de dalt de tot, 350, igual tinc una ROE de 2. Llavors has de fer un balanç de què t'interessa, què vols fer o com la pots ajustar. Llavors, també hi ha aquests dos ports, com he dit, paràmetres de scattering, i no passarem perquè l'S22 és la reflexió a la sortida d'aquest amplificador, l'S21 és la transferència amb inversa, o sigui, generant pel port 2, mesurant port 1, però els més, penso jo, importants per saber i analitzar qualsevol petita xarxa o qualsevol circuit seria aquest, l'S1 i l'S21. I després també hem de diferenciar el que és un VNA, que té dos ports de mesura, un port d'entrada i un port de sortida, a el que és un analitzador d'antena, que només té un sol port. O sigui, l'analitzador d'antena està pensat per analitzar això, reflexió a l'entrada de qualsevol element, sigui una antena, sigui un amplificador, sigui un filtre, el que sigui, però només té això. I després aquest aparat té aquí una mena de taranyina, una cosa molt complicada aquí, que això què carai serà? Doncs això és això, és la famosa carta de Smith. Aquesta foto és feta d'un rig expert que mesura amb carta Smith. Però ara només veiem això, són tot de ratlletes, cercles i així, que sembla molt complicat, però a nivell d'analitzar ROE, que és el que estem mirant, no és tan complicat, és bastant senzill. Un altre aparell, aquest el faig servir jo. Aquest aparell, l'única pega que té és que, em sembla que n'hi ha un que comença a 35 megacicles, però per AQF no ens serveix. I aquest concretament que tinc jo va de 137 a 2.700. Aquest el vaig comprar perquè quan va sortir el QO100 vam voler experimentar amb antenes pel QO100 que puja a 2,4 gigas. I jo vaig adaptar una antena helicoidal i esclar, havia de fer mesures i saber què estava fent. Les adaptacions que tenia de l'antena, què tocava, què no tocava, i amb aquest aparell ho vaig poder fer. En aquest cas, aquest aparell té dues pantalles. La primera pantalla fem que la freqüència de sortida 1.900 megacicles, la freqüència final 2.500, i fa aquesta escombrada. I aquí jo li he connectat una antena, era una antena que volia provar per una cosa i tal, i veig que aquesta antena en ressonava per aquí baix, però aquí tenia un punt de reflexió d'una ROE aproximadament d'un 6 o 7. Vaig dir, mira, vaig a mirar això, quins paràmetres té aquest punt d'aquí. Aquest punt d'aquí, l'aparat també té un màrquer, té aquesta rodeta d'aquí, que és la que pots sintonitzar les coses, no? I té un màrquer. I en aquest cas, com jo veia que això, vaig posar el màrquer i estava a 2.320 megacicles. Tenia aquest punt d'aquí. A la segona pantalla, a sobre, li poso 2.320 i a l'aparat em dona R i X. O sigui, aquí sí que tenim resistència i reactància. Em dona ROE, la ROE que tinc.
Em dona el paràmetre SU1 que em diu menys 12,7 dB. I això és a l'angle del coeficient de reflexió, no, perdó, això és el coeficient de reflexió i aquest és a l'angle. Això ja és per posar-ho, si ho poses en carta de Smith et dones compte d'aquest angle, però ja no ho toquem molt perquè és una mica complicat d'explicar això sobre carta de Smith. Els angles de reflexió, això seria per si volem adaptar coses amb línies de quart d'ona, doncs ho podríem fer d'aquesta manera. Però quedem-se'n aquí, que té un coeficient de reflexió, però si sabem el paràmetre SU i el ROE, en principi en tenim prou. Jo he agafat una carta de Smith i l'he plasmat el que diu l'aparato en la carta de Smith. Però aquí, en principi, potser encara no entenem molt el que jo he fet. Llavors, ara explicaré una miqueta més als altres aparells i doncs vindrem a buscar aquest i veurem la coincidència del que marca la carta de Smith respecte a la pantalla aquella segona que heu vist. Un altre aparell que hi ha és el RIC Expert. El RIC Expert, els d'ara, més moderns i tal, tenen dos tipus de mesures. Això encara no ho havíem dit, però en principi ara no estàvem mirant en tots els aparells una mesura que se'n diuen escalars. La mesura escalar és eix de freqüència, seria això, i eix d'amplitud. En aquest cas va al revés perquè estem mesurant ROE, però si mesuréssim una banda de pas d'un filtre, doncs aquesta campana seria al revés. Aquí veiem que hi hauria un punt elevadíssim de ROE, vas aquí, que seria 1.4, una cosa així, i tornem al punt elevadíssim. Per tant, el punt central d'aquest element, que no sé encara el que és, doncs estarien aquí amb aquest nivell de ROE. I fixeu-vos que aquí això treballa 25,388 megacicles amb una escombrada de més o menys quasi bé un megacicle. O sigui que un megacicle per baix, un megacicle per dalt, estem veient el que li passa a aquest element. Això és el que se'n diu una mesura escalar. Això, un analitzador d'espectre amb general de tracking, tots aquests et fan aquest tipus de mesures. Però ja quan entrem a fer mesures vectorials, com seria amb carta de Smith, veiem que el mateix d'això és això. Llavors aquí veiem que aquest element, aquesta part baixa, té una reactància, després explicaré què és, però està la reactància negativa i aquí és positiva. Per tant, això seria menys J més J, i això seria les resistències. Però mai ens acostem a aquest punt 1, que seria el punt on seria òptim d'això, ja veurem per què. Continuem igual, 25 megacicles, 0,3 i pico, i la mateixa escombrada. O sigui que això és exactament el mateix, però transportat d'una mesura escalar a una mesura vectorial. Les mesures vectorials només les podem fer amb UVNAs o en aquest cas el RIC Expert. A més, el RIC Expert porta més pantalles. Una pantalla és el ROE, però fixem-nos que el ROE, clar, només ho podem mirar amb una freqüència. Aquí no podem fer una escombrada, perquè això es començarà a moure tot i no veiem res. Per tant, hem de posar una freqüència determinada, que era el mínim aquell que hem vist, és 1.38. Una altra pantalla que té és la resistència i la reactància. A veure, amb vermell és la resistència, veiem que aquí també és més o menys els 976 quilocicles que hem mirat abans. Aquí tenim pràcticament 0, puja aquí fins a 100 ohms, va baixant i tal, respecte a la freqüència. I aquesta d'aquí, que és la X, és la reactància, veiem que aquí hi ha una reactància positiva, però a partir d'un punt ens entra la reactància negativa i seria per sota. Això és l'escala d'ohms, 100, 200 ohms i tal, i veiem les dues amb aquesta escombrada de freqüències, més o menys 976. I a més ens dona una altra pantalla que ens diu ja tots els paràmetres. Es diu que a 25, 388 megacicles, que és aquesta freqüència d'aquí, tenim la ROE de 1.39, unes pèrdues de retorn de 15,8, una impedància de 53, resistència de 55 i una reactància negativa de 16,5. I una capacitat que és el que seria un condensador, el que donaria això. I aquest d'aquí que porta la R amb això, perquè tot això és inductàncies o mesures sèrie. Això seria en paral·lel. Quan porta les dues ratlletes són en paral·lel que canvien si la impedància que s'està mesurant és tipus sèrie o és tipus paral·lel. Però això són les pantalles que dona el RIC Expert. Clar, el RIC Expert pot fer moltes coses i en el seu manual també ja es explicarà què pots fer, però més que res tindrà la idea del que és capaç de mesurar l'aparell aquest. Bé, aquí sí que comencem a entrar una miqueta a el que seria la carta de Smith. La carta de Smith, primer de tot, aquí veiem que hi ha 1, 2, 5, tal, s'ha de normalitzar, que es diu. Però nosaltres direm, estem treballant amb una impedància de línia de 50 ohms, per tant normalitzem. Tot
ho mesurem, o sigui, ho calculem per 50. O sigui que l'1 seria 50, el 2 seria 100, el 5 seria 250. I això que tenim aquí és, aquesta R d'aquí, aquesta línia, és la línia de resistència constant sense cap reactància. Aquí al mig tindríem 50 ohms, a aquest punt d'aquí que tenim 0 és un curtcircuit, perquè és 0 ohms, i aquí és un circuit obert. Llavors, depèn de com li posem una línia, per exemple, si està acabada en curtcircuit o està acabada en circuit obert, es mesurarà, i no té reactància, es mesuraria aquest quadret aquí o aquest quadret aquí. Llavors, directament, sí que, si per exemple aquí tenim 50 ohms i aquí tenim 100, quan tenim 100 ohms, la ROE és 2. I podem fer un cercle que seria de ROE 2. Si ens anem aquí, que seria 150, la ROE és una ROE de 3. Llavors, qualsevol impedància que caigui dintre d'aquest cercle d'aquí, o sigui, pot ser 50 ohms més J, en aquest cas seria 10. No? Aquí, doncs això cau dintre d'una ROE de 2. O sigui que és la manera de mesurar ROE amb carta de Smith. No sé si s'entén, una mica complicadet potser, però és així. O sigui, agafes abans ho fèiem amb un paper, amb un compàs, o si no ho pots fer aquí sobre el mateix equip. No? Però és aquest tipus de ROE. I ara veurem un circuit passat en aquí. Però el que volia jo explicar és que amb aquests cercles així que vas posant, per exemple aquest d'aquí que és 5, no? Com normalitzem a 50 ohms seria 250. Per tant aquí tindríem una ROE de 5. O sigui que si féssim un cercle que des del centre passi per aquí per aquest número 5 i doni la volta, tot el que estigui aquí és una ROE de 5. ROE de 5 es un disbarat. Sí, 2 de estacionaria, sí. Bueno, cuando hablamos ROE es relación de onda estacionaria, ROE. Entonces, el ROE 2 es estacionario. Entonces, si nuestro cuadradito cae, por ejemplo, aquí, pues sabemos que tenemos 2 de estacionarias, pero ya sabemos la impedancia y la reactancia, que en este caso de aquí sería positiva. Tendríamos 100, en este caso pasa por el círculo que pasa por 100 de resistencia, y por aquí su reactancia, que sería positiva, o sea, 100 más J, que en este caso caería en la línea de 0,5, pues sería 25. Pues si normalizamos todo a 50 ohmios, 0,5 son 25. O sea que aquí sería 100 más J, 25. Sería y esto ya es una impedancia. Bueno, aquí recordeu el circuit que hem posat al principi, que teníem una bobina i una resistència. Doncs aquesta resistència 75 ohms, agafem i els cercles de resistència constant són aquests. Aquests que van sortint, surten del curtcircuit, donen la volta i tornen al curtcircuit. Bueno, si normalitzem a 50 ohms i veiem que tenim 75, doncs jo el primer que faig és que en aquest punt d'aquí és on tinc entre 50 ohms i aquí que serien 100, al mig són 75. Per tant, la meva resistència de 75 ohms és aquest cercle que he puntejat de color vermell així. Això és la R75 ohms, que correspondria a aquesta resistència. Però com tenim més J25, 25 hem quedat que és aquí, més J25. Aquesta intersecció d'aquesta línia de reactància positiva aquí i queda interaccionada amb aquesta, i aquí és on tenim el punt sobre la carta de Smith de 75 ohms més J25. I aquí s'ha de veure una cosa molt curiosa. Si posem 50 ohms, venim a aquest punt d'aquí i fem un cercle i tenim una ROE de 1.5. Però el fet de posar-li aquesta inductància en sèrie, ens traslladem de lloc i si fem un altre cercle veiem que la ROE ens ha pujat a 1.7. O sigui que si tenim qualsevol element que tingui una reactància inductiva o capacitiva, ens fa augmentar el nivell de ROE per culpa d'aquesta inductància, o aquesta reactància, sigui inductiva o sigui capacitiva. Ens fa augmentar el nivell de ROE. Llavors, per això s'ha d'intentar neutralitzar amb això. Això no explicaré com es fa, perquè es traça una línia així, llavors has de buscar la inversa d'aquesta inductància, però es complicaria molt per aquesta una mica d'introducció d'aquestes mesures. Però vull dir que es vegi que aquell circuit que hi havia al principi, passat a carta de Smith, seria això, i per això ens serveix la carta aquesta. El cercle de resistència, els cercles de ROE, la línia d'inductància, i venim a parar al 70 més J25. Aquí fixeu-vos que és més X, vol dir que tots els que estan d'aquí cap a dalt són reactàncies inductives, que és el més J famós, no? I els que estan per sota són reactàncies capacitives. Aquí la resistència és 0 i aquí la resistència és el valor infinit. Bueno, on s'ha d'adaptar l'impedància? Gran qüestió. Tenim el generador,
tenim el cable i aquí tenim una càrrega desadaptada. Aquí he posat dos sistemes d'adaptar l'impedància. Un és amb un circuit LC, que estaria de l'antena, podria ser un acoplador o sintonitzador d'antena posat a dalt, i és on s'adaptaria millor, perquè aquí obtindríem ja la càrrega perfecta sobre el cable coaxial i baixaríem a baix sense pràcticament estacionàries perquè ens ho hagués compensat a dalt. És el millor. Aquí també es posen molts acopladors i ara després veurem què passa amb aquests acopladors. Llavors, un altre sistema. A la LC, quan puges de freqüència, en freqüències de, ja no dic microones, però freqüències de 500 megas o 432 o a 1296, la L pot ser mig espira o encara no. I és molt difícil de fer una bobina que diguis, vull 20 nanohenris. Això, per exemple, fer una bobina de 20 microhenris és fàcil i és tolerància, però 20 nanohenris és bastant difícil. I llavors que tampoc serà qüestió de fer un circuit i cada vegada tindrà que ajustar un per un, perquè al final és costós. No? Llavors val més treballar amb un altre tipus d'adaptació d'impedància que sigui més còmode. Aquí he posat un sistema que es fa servir amb VHF. Això és una antena AR6, que és una antena de 50 megas. Sí, i aquesta antena en diuen Ringo, perquè fa aquesta mena de rodona així i ve una antena Ringo. N'hi ha de 144, de 432, així. Aquesta antena té aquí el seu connector d'entrada, aquí una varilla que adapta, i això d'aquí, si us hi fixeu, va des de massa, això seria el que connectaríem a terra, no? El màstil aquest i això d'aquí. I fa tota aquesta espira. I això d'aquí va connectat a l'antena, amb la qual això és una bobina. Una bobina que comença per aquí, hi ha una toma intermitja i després aquí continues i vas cap a l'antena. Amb això adaptes l'impedància. Però l'adaptes corrent, aquesta varilla, amunt i avall d'aquí, fins que trobes un punt de mínima ROE. Però no és mínima, potser pot ser 1.5 o 1.6. Com acabes de compensar aquest 1.5? Doncs amb el que se'n diu un estub. Això és un tros de línia de quart d'ona o d'una altra longitud d'ona, de coaxial, i que el que és més fàcil és calcular-los i posar-los en circuit obert, perquè pots anar tallant cable, no fa falta fer empalmes ni soldadures, vas tallant cable fins que compensis la inductància, o sigui la reactància que tingui això, que normalment és una reactància inductiva, el que tindria d'accés. I per això et faria que la curva aquella que hem vist de ROE no et baixés fins a 1.1 o 1.2, que seria una cosa normal, sinó que es queda a 1.6 o 1.7. Doncs tocant això ho porta, la mateixa antena ho porta, i porta això. El que passa que a vegades ho poses i no et baixa de 1.5, i si tu agafes i ho vas retallant una miqueta a poc i tal, després evidentment ho has d'impermeabilitzar aquí a la punta i acabes adaptant la impedància a un punt. Aquestes coses així que s'adapten a l'antena s'adapten molt en freqüències altes, de VHF, així hi ha adaptadors tipus gamma, hi ha molt tipus d'adaptadors, però què s'adapta? La pròpia antena i és la que s'adapta a la impedància en el cable, sobretot amb VHF. Ara, clar, si poses un fil llarg no tens més remei que posar d'alguna manera, clar, un fil llarg té una impedància molt alta, i llavors per molt que posis un val un 9 a 1, et pots quedar amb impedàncies de 80 ohms, després ho veurem com es pot veure i calcular. I llavors, doncs, clar, interessa poder sintonitzar i com si pot ser a dalt. A dalt li poder posar. Si poses un val, baixaràs la impedància del cable, però si tens 500 ohms i baixes 1 a 9, però mai et quedarà 50 ohms exacte. I després d'haver variar molt segons les freqüències que fem servir. Et dirà variant. Per tant, penso jo que el més adequat seria posar-lo a dalt. Aquest és el programet que us he dit, que després el farem, jugarem una mica amb ell, si voleu, que d'entrada ja posa el tipus de cable, la impedància i el factor de velocitat d'aquest cable. Aquí són altres factors que no direm, la seva freqüència i R i X. Però R i X podem posar-ho a l'entrada del cable o a la càrrega. Llavors, en aquest cas, per exemple, aquí he posat 250 ohms i sense reactància. 250 ohms, que és això de color blau, que és aquesta d'aquí de blau, 250 ohms i tal. Aquí tenim a dalt, a l'antena, un 5 de ROE. Perquè clar, hem posat 250 ohms respecte a 50, ROE de 5. Però al passar-lo a través del cable i d'aquesta mesura, que aquí són 100 fits, o sigui, 30 metres aproximadament, després ho podem posar en metres, totes les mesures es canvien totes. I llavors aquí veiem que tenim una ROE a baix del cable, després d'aquests metres tenim una ROE de 3,7. I la seva impedància, la seva resistència dels 250 ohms s'ha transformat a 170 i pico i
aquí que teníem 0, ara tenim menys 26, o sigui que tenim una reactància inductiva, que és aquest punt vermell. O sigui que de tenir aquesta impedància original ens hem passat en aquesta. Llavors hauríem de mirar si l'acoplador que posem a baix és capaç de compensar això. Però també aquí dues coses. Primera, mirem aquí i diu que amb una potència baix de 100 watts a càrrega, o sigui a l'antena, te n'arribaran 71. O sigui que estàs perdent un 30% de l'energia per culpa d'aquesta desadaptació. I després que si no està ben adaptada l'antena o el fil, no està ben adaptat a dalt, poden haver moltes retorns pel mateixa malla de coaxial, pot fer com de contraantena i pots tindre molts retorns. Llavors has de posar un airador d'aquests de ferrita o alguna cosa perquè no et retorni l'energia. Si ho tens tot ben compensat a dalt, normalment no tens retorn i tens la línia molt ben equilibrada. Aquest programa és gratuït, després, ara aquí això és una foto només, després el podem fer anar i podem veure que inclús si mous la distància de cable vas veient com aquests circles es van movent i això està plasmat tot amb carta de Smith, que en aquest cas també és bastant senzilla. Veus aquí 0, o sigui 0 i 250 ohms i aquí veus 17,6 i 26, o sigui 17,6 que és aquí i 26 van. Veus així. Què més? Sí, mirant el Ric Expert, a part de mirar antenes i totes aquestes coses i tal, serveix per moltes altres coses. I aquesta és una d'elles. Això és un filtre helicoidal per la banda de 144 megacicles. Això, per exemple, si tens un SDR o un dispositiu d'aquests que té una banda superampla a l'entrada, el que vols fer és filtrar molt l'entrada perquè quedi net i no tinguis intermodulacions. Doncs això, la veritat que és un veritable ganivet. No? Llavors tu agafes una anàlisi d'espectre en general de tracking, li fas aquesta curva. Clar, primer problema, ja no fem aquella campana que fèiem que arribava a baix i tornava a pujar. No, aquí fem una banda plana, perquè ens interessa aquest filtre que no ens treballi treballa a 144.500, per exemple, no estava ajustat. Ens interessa que no treballi a 144.500, sinó que faci de 144 a 146, que és tota la banda. Només ho pot fer això si aquesta banda d'aquí és plana. Aquí, que ho tenim calibrat a dalt, veiem que això, el senyal no arriba a dalt. Això és la pèrdua d'inserció d'aquest filtre. Aquest filtre amb aquestes cavitats perdrà 1,7, ho dic perquè n'hi he ajustat diversos i ja em sé de memòria, 1,7 o 1,8 de bes, que està força bé, perquè porten aquests condensadors són de ceràmica i aquestes bobines, tal com estan posades, tenen un Q molt alt. I llavors aquí, el connector d'entrada i el connector de sortida tenen a una toma de la bobina a mitja espira, una mica més, una mica menys, i amb això juguem l'adaptació d'impedància. Llavors, si tu agafes i poses aquest filtre, evidentment va tapat amb tots aquests carcolets i tal, la radiofreqüència, a mi m'han explicat fa molt de temps que és una cosa que si vols que funcioni bé, sigui estable, quan et cau al peu t'ha de fer mal. Vol dir que és un catxo alumini que tot s'ha de muntar una mica amb una certa robustesa. Si fas una coseta que pegues un cop i surt un bony, malament perquè la que toquis així se't desajustarà tot. No? Llavors, tenim això, ho fem així i ens ho creiem. I sí, mira, funciona tal i qual, però vaig a mirar una miqueta més. Ho poso amb el Ric Expert i aquí el que faig és el següent. Li poso una càrrega de 50 ohms aquí darrere, que és la seva impedància, i aquí davant li poso el Ric Expert. I estic mesurant 1.1. O sigui, la ROE a l'entrada d'aquest filtre. I veig que em fa aquesta figura. Dic, carai, quina cosa més rara, no? Aquesta figura és clar. Aquí, en aquest cas, jo estic 144.500 més o menys 4 megacicles. O sigui que estaria per aquí. Clar, això són 30 dB respecte a la banda passant. Per tant, aquí pràcticament tinc un curtcircuit. I aquí no tinc un circuit obert, però gairebé. I llavors, en el punt aquest de mig, com tenim 50 ohms d'impedància característica, mai tinc 50 ohms. Sempre em passa la línia, es queda 1,4, que és el màxim, i així. Traço un cercle de ROE de 1,4, traço això, i dic, carai, per què no m'arriba a mi a poder-lo sintonitzar aquí? Si això li fes una campana rodoneta, sí que portaria l'impedància en aquest punt d'aquí. Però jo el vull eixamplar. El fet d'eixamplar-lo, tinc que sacrificar alguna cosa. I el que sacrifico és això. Llavors, he posat la mateixa imatge que abans, que és aquesta, el cercle d'1,4 de ROE, i quan miro, això és de forma vectorial, i aquí ho miro de forma escalar. Quan ho miro així, veig, carai, fa aquest bunyet, i em traço una línia d'aquest punt d'aquí que coincideix amb un 1,4 de ROE. Pèrdua de retorn
de 15,6 dB. Vale. I llavors, esclar, si jo això volgués fer-ho, que continués cap a baix i fes així, perfecte, arribaria a una ROE de 1 clavada o 1.0 com a alguna cosa, no? Però el fet de voler-lo fer ample, en aquest cas, per exemple, cada bunyet d'aquests està a més o menys 1,5 megacicles de la freqüència central, que és 144.500. Doncs tinc que fer això, sacrificar això, i si no, hauria de fer una altra cosa, és posar un filtre amb més etapes, i llavors aquí el que faria és una mena de rissadet, que no sé si heu vist alguns filtres que les seves característiques posa. Té un rissat inferior a 0,4 o a 0,5, no? Pues és aquest rissadet que fa més unitats. Però més unitats vol dir més pèrdua d'inserció. I doncs en aquest cas, com ja n'hi ha prou amb aquesta d'això, què més en dona d'aquí seria 1,8 o no, 1,08. Aquí seria 1,4 i aquí sí. I per això fa aquí mai s'acosta als 50 exactes i aquest puntet d'aquí i aquest puntet d'aquí, que són els que més s'acosten a la R de 50 ohms, són aquests dos d'aquí, que té menys ROE en aquests punts d'aquí. I quan ens anem al centre, ens venim aquí 1.4 i ve per aquí. És una altra aplicació de mesurar amb una anàlisi d'antenes. Això amb un VNA ho veus probablement simultàniament les dues figures. Però en aquest cas es pot fer servir el RigExpert per això. O sigui, a l'hora de mesurar una cosa, tens una eina, vols mesurar i t'has d'espavilar una mica què pots fer per amb aquella eina mesurar el que tu vols saber. No? I també saber-te donar compte de que si segons què mesures i no surt, t'estàs equivocant i ho estàs fent malament, has de ser capaç d'aquestes 3 o 4 coses. Bueno, i per acabar aquesta primera part, aquí tenim el RigExpert, el model 650, que Urcat posa a disposició de tots els seus socis aquest equip. Aquest equip mesura, en aquest cas està mesurant resistència i reactància. Llavors aquest equip pot analitzar antenes, pot fer de cartes bit, però esclar, s'ha deixat alguns socis i ho he preguntat una mica i tal, i em sembla que la part de carta de Smith i això no ho han fet servir. I en canvi estem perdent un potencial de mesura de l'equip important. Si només el fem servir per mirar la curva de ressonància de l'antena i prou, doncs potser ens interessa saber que aquella antena té una mica de ROE per culpa de que hi ha una reactància inductiva de tant i podríem mirar de com compensar-la. Podríem intentar fer-ho, no? I bueno, Urcat el posa a disposició dels socis, hi ha unes instruccions a la pàgina web, en aquesta pàgina d'aquí, que es demana, es deixen, no sé ara quant temps es deixa i tal, per poder fer les mesures a disposició dels socis. I 30 dies, doncs es deixa 30 dies i es poden fer les mesures. Clar, són aparells cars que pots dir, ho faré servir una vegada, que estem remenant tot el dia circuiteria, doncs això ho arribem a amortitzar, no? Però allò que dius, per una vegada que faig servir o per 10 vegades o 5 vegades, jo crec que seria interessant, és posar una antena nova, clar, totes les antenes diu, és que tot funciona bé i a mi no. Per què? Doncs potser tu tens un terrat que és de planxa de ferro i l'altre té un terrat de teulada, de teules. Clar, el pla de terra que tens amb un o l'efecte que li pot fer l'antena o amb un altre és diferent. Si ho pots mesurar, doncs tindràs una idea del que realment està passant una mica. No? I llavors la idea és aquesta de poder posar una antena, mesurar, et guardes les seves característiques i al cap de l'any, jo per exemple faig una revisió de tota la meva instal·lació un cop l'any i ho tinc apuntat. Veig els nivells de ROE, veig tot i tal. Si t'entra un connector, de seguida tindràs que tens una reactància capacitiva que t'haurà pujat bastant, s'haurà disparat i s'ha disparat el ROE. Doncs saps que tens allò malament que ho has d'arreglar. Clar, si ho deixes anar allà, arriba un dia, ui, no em sent ningú, no sento ningú. Per què? Se t'ha degradar la instal·lació. No?